El projecte Benestar és un projecte educatiu dirigit als professionals de centres sanitaris amb el que, amb sessions amb realitat virtual, ensenyem tècniques de relaxació i de gestió emocional per baixar el nivell d'estrès i prevenir el burnout. La meva valoració del projecte Benestar és molt positiva, perquè sí que realment, després de fer les sessions, sí que ha notat que, sobretot en aquest dia, pues, he estat una miqueta més relaxat i no tan pendent dels problemes que portava, per exemple, de casa o del treball. Yo recomendaría hacer el proyecto porque tu relación que vas a tener con las demás personas va a mejorar. No es muy diferente yo responder desde el estrés o desde el enojo o desde la fatiga que ya responder mucho más respirada, mucho más tranquila y saber que pues, el paciente o mi compañero de trabajo no se tiene que llevar esa parte de mí, ¿no? Yo tengo que gestionarla. La idea es poder también estar mucho más tranquila con mi paciente y con los demás. Et dona un espai, un moment durant el dia per reflexionar i emprendre el dia d'una altra manera.